Hola, molt bon dia a tots. Espero que hàgiu passat un bon cap de setmana. I bé, comentar-vos una coseta. Avui farem la classe de castellà de matemàtiques i de castellà la farem tota en aquest vídeo. Val? Perquè com que són únicament pautes d'exercicis, explicar una miqueta d'exercicis, en un vídeo ho ventilem tot i així ja comenceu a treballar. Val? Bé, anem a fer en primer lloc matemàtiques, val? Estàvem fent les divisions de xifres decimals dividides entre altres xifres decimals, o sigui, un número decimal dividit entre altre decimal. Val, vam fer de la 107, de la 107 vam fer, no, de la 106 vam fer els exercicis de l'1 al 4, val, ja els tenim corregits i demés. Val, doncs, aquest apartat continua a la pàgina 107. Val, i tenim l'activitat 5, 6 i els problemes que seria la 7. Val, en primer lloc, l'activitat 5 calcula el quocient i el residu d'aquestes divisions. Quin és el quocient i el residu de 3,61 dividit entre 1,25? Val? Així tenim l'explicació. Fes la divisió associada i després divideix el residu entre el número pel qual es multiplica. Val, tenim així l'explicació. No vaig a donar-vos més informació, val? Però ja sabeu, el residu ens dona 111 i hi ha que dividir-lo entre 100, que és el número que hem multiplicat. Aleshores serà 1,11. Mirem el problemeta i si hi ha algun dubte, en comenteu. Val? Aleshores fem la 5, tenim baix 4 divisions, les fem i recordeu, per el número que multipliqueu, el dividend i el divisor, heu de dividir el residu, val? Per el mateix número. En aquest cas era el 100, hem multiplicat per 100, 361 entre 125, dona 2, serien 250 i el residu 111. 111 ho dividim entre 100 i ens donarà 1,11. Número 6. Calcula aquestes operacions combinades. Val? Recordem, primer què farem? Si hi ha un parèntesis, primer el que hi ha dins del parèntesis. Segon, farem les multiplicacions i les divisions. I tercer, les sumes i restes. Si en la primera tenim una resta i una divisió. Què farem en primer lloc? La divisió. Fem la divisió per una banda, en un paper a banda o en un cantonet de la fulla. 5,4 dividit entre 0,27, multipliquem el que tinguem que multiplicar per a que ens donen números naturals i després ja li restem el que ens ha donat, li restem a 39,7 menys el que ens ha donat. Les altres el mateix. Si ens apareix un parèntesis, primer el que hi ha dins del parèntesis, farem en la tercera la resta corresponent i la suma corresponent i després farem la divisió. I l'última, doncs el mateix. Dins del parèntesis tenim primer una divisió i una resta i després el que ens dona el parèntesis farem la divisió en l'1,8 en l'últim cas. És una miqueta d'anar treballant, saps? Poquet a poquet. Recordeu, primer parèntesi, segon multiplicació i divisió i tercer sumes i restes. Bé, i el 7, els problemes, resol. Lola va treure 3 entrades d'adult i una entrada d'infant per al cine. L'entrada d'infant costava 6,75 euros i pagava en total 29,55. Quant costava cada entrada d'adult? Si va comprar 3 d'adult i una d'infant, sabem la de l'infant, i després sabem que el que ens dona hi haurà que fer una operació per a saber què val cada entrada. No us dono més informació. Marta ha comprat 3,6 quilograms de peres per 6,84 euros. I David ha comprat 2,7 quilograms de peres per 4,86 euros. Qui ha comprat més barat el quilo de peres? Doncs bé, traiem el quilo de peres que ha comprat Marta, traiem el quilo de peres que ha comprat David i mirem qui l'ha comprat més barat. I també dieu la diferència. I bé, doncs això seria tot per a la classe de castellà. La classe de matemàtiques. Ara canviem el xip, passamos al castellano y vamos a la página 134. Es un resumen de las actividades finales y vamos a hacer las actividades de la 1 a la 4, es decir, la primera columna y la primera de la segunda columna.
Primera actividad, resumen. Copia y completa el resumen de esos contenidos de la unidad, ¿vale? Buscamos las palabras onomatopeicas, el enunciado, la oración, tal. Lo buscamos en el temario, en el tema, y lo vamos rellenando, ¿vale? Lo completamos. Hacemos el resumen y demás. Recordad, no copiamos los enunciados. 2. Escribe 2 verbos que imitan el sonido de estos animales, ¿vale? Si no lo sabemos, lo buscamos en internet. Ponemos, ¿cómo se llama el sonido que emite el león? Y nos saldrá, ¿cómo se llama el sonido que emite el lobo? ¿Vale? Lo buscamos y lo ponemos. 3. Copia las palabras onomatopeicas de esta lista. Después escribe oraciones con 2 de esas palabras, ¿vale? Ronroneo, trueno, crujido, chirrido, chapoteo y portazo, ¿vale? Elegimos, copiamos todas y de 2 de esas todas que sean onomatopeicas, haremos una frase. Recordad, las palabras onomatopeicas son aquellas que describen una onomatopeya, ¿vale? En el caso de guau guau sería la onomatopeica y ladrar sería la palabra onomatopeica. Y 4, escribe 2 enunciados oracionales y 2 no oracionales. Vamos a la parte de la oración, buscamos que eran oracionales y no oracionales y haremos la actividad. ¿Vale? Bien. Página 134, actividad 1, 2, 3 i 4. ¿Vale? Recordem, matemàtiques, pàgina 107, 5, 6 i 7. Vale. Bé, com avui és una única classe, anem a veure el repte que vam posar el divendres, que era el de les figures, val? Unim figures, val? Us posaré, si us poso el resultat, val? I si ho mireu, si ho havíeu fet bé o si no ho havíeu fet bé, val? I demés. Bé, el repte d'avui. La que falta, este és molt fàcil, el d'avui és molt fàcil. Busca en cada columna la xifra que falta de 0 al 9. Pues busquem de 0 al 9 i ens faltarà un dels números. En cada xifra, en cada columna faltarà un dels números, busquem quin és i res, superfàcil. Val? Doncs bé, ens vegem demà i, bueno, també comentar-vos, antes d'anar-se'n, que això, quan fem classes així curtetes, les clavaré les dos en la mateixa sessió. Vosaltres podeu fer, pauseu el vídeo, feu la feina i després el repreneu. Val? Doncs bé, res, moltes gràcies i ens vegem demà. Adeu!